s'han ajuntat. No pot. Toqueu un poc, toqueu. Mireu què diu. Hola, som els estudiants del rei Carles Tauta i ens ha donat un missatge per vosaltres. Vos agrada la festa i la bauxa? Sí, vos agrada la festa? Sí! Vos agrada disfressar-vos? Sí. I de dilluns heu de venir vestits tots d'un color. Dimarts heu de venir disfressats amb la vostra disfressa preferida, perquè vos en recordeu deixant el cartell, esperant sentir els vostres crits i rialles des del nostre país. Bon Carnestoltes! Molt bé! Molt bé! Home, Vamos, cartell.